Així que ja ho saben, que tothom evacuï aquest local perquè això va a terra. Ah? Què em piden? Que tinc molta feina jo, Què passa, són un públic ocult o què? Escolti, aquesta marca, això no és una taca d'oli. Taca d'oli? Sí, això. No. De tomaca. És igual, que sí, s'ha equivocat. Sap què farem? Aniré a consultar l'arquitecte. Ell el que va dissenyar el plànol i ell em dirà el què, Perfecte, molt bé, molt bona idea. Vagi a consultar l'arquitecte, després... Què fa? No dic que anava a consultar l'arquitecte? Sí, ja va. Doncs sembla que deia això, no? Escolti, què fa? Sí, ja va. Si jo ja vull marxar. Doncs marxi, que espera! Jo no el retinc, escolti. Molt bé, ho fan molt bé. Un fort aplaudiment pel nostre amic.